Els pobles del voltant de les centrals nuclears de Tarragona estan amoïnats per la seva seguretat. Fa massa temps, diuen, que 30 anys, que no s'ha fet cap simulacre general d'emergències i dubten de l'eficàcia d'aquests plans. El síndic de Greuges s'hi ha reunit. A menys de 2 quilòmetres de distància de la central nuclear d'Ascó hi ha la Torre de l'Espanyol. Com a molts altres pobles de l'entorn, no hi ha cobertura de telèfon a bona part del terme, i això seria un problema en cas d'haver d'evacuar la població. Inclús a l'Ajuntament hi ha problemes amb els mòbils. Estem a l'Ajuntament i aquesta és la sala que tenim destinada al CECOPAL, que és el Pla d'Emergència Local, i aquí és on gestionaríem tot el tema de l'emergència nuclear. Dades mòbils ja no n'hi ha mai, i cobertura depèn de la companyia. A ratos n'hi ha, a ratos no n'hi ha. Ara mateix no n'hi ha gens. Això ens passa igual a moltes zones del poble, sobretot la zona central, on és una zona absolutament fosca per totes les companyies. Per tant, considerem que això és una cosa inacceptable en un poble on tenim risc d'emergència nuclear. En cas d'emergència s'enviaria un fax als ajuntaments. En el cas de la torre l'han vinculat al correu electrònic, però ho continuen considerant un mecanisme obsolet. Avui els alcaldes de l'àrea nuclear d'Ascó s'han reunit amb el síndic de Greuges, que investiga les mancances del pla d'emergència nuclear, com per exemple que no s'hagi fet mai un simulacre general d'evacuació. Ens sentim una mica sols i una mica desacompanyats des de Madrid. Al final, els plans d'emergència són responsabilitats de cada municipi. Sí que és cert que donen un suport teòric des de Madrid, però al final necessitaríem que hi hagi un tècnic a cada zona nuclear que t'ajudi a elaborar els plans d'emergència nuclear, que es facin simulacres, que les vies d'emergència, això és un debat de fa molt temps, com la R15, l'autovia o les carreteres estiguin en bon estat i que la gent pugui marxar. I està clar que per a poder saber com ha de respondre la població és fer-ho a base de pràctica i doncs mai se'ns ha donat el suport per a poder fer aquests simulacres d'evacuació. El síndic també visitarà els municipis propers a la central de Vandellòs, on també hi ha mancances similars.